Festa gran la que es va viure el dissabte 11 de maig a Massamagrell. La localitat de l'Horta Nord acollia el 15K més multitudinari de la seva història i l'Ajuntament i el Club d'Atletisme Massamagrell, anfitrions de la prova, van treballar de valent perquè tot estiguera a punt per als corredors. Que va ganar la carrera. El poliesportiu municipal pront es va omplir i es va convertir en el punt de trobada per als corredors que havien arribat des de diversos punts de la Comunitat Valenciana i des de més de 20 províncies de l'estat espanyol. Preparaos per reventar el crono. Més de 5.000 participants estaven inscrits a la 12a edició de la prova, uns 1.200 més que en l'edició anterior. Massamagrell un any més es convertia en la prova més multitudinària del circuit de Diputació i també repetia com a campionat autonòmic de 15K en ruta, fets que converteixen esta prova en una cita ineludible en el calendari espanyol de l'atletisme popular. Entre tants corredors, esta vegada era més difícil trobar-se entre les llistes d'inscripció, però a poc cadascú dels participants va anar replegant el seu dorsal i la motxilla del corredor. A mesura que s'acostava a l'inici de la prova, l'avinguda de València es va convertir en una improvisada pista d'atletisme. Els 600 metres que separaven la zona d'arribada de l'eixida es van quedar xicotets per a acollir als milers de corredors populars que posaven a punt les seues cames per a la carrera. Dividits en caixós d'eixida, segons el test previst per acabar la prova, els participants anaven situant-se en el punt d'inici de la carrera. Lògicament, en la zona davantera s'ubicaven els més ràpids del circuit, entre ells l'últim guanyador, Wissitan, del Massamagrell, com també ho són Patricia Montalvo o Maria Ángeles Tetuán. Ells eren els anfitrions i l'olímpic Xema Martínez també el podem considerar com de casa perquè per quinta vegada tornava a competir en la prova de Massamagrell. Amb un públic entregat, a les 6:30 de la vesprada, una onada de corredors populars inundant literalment els carrers del municipi. La temperatura superava els 20 graus, així que a més de la duresa del traçat, els participants també haurien d'enfrontar-se a la calor, més pròpia d'un dia d'estiu que d'inicis del mes de maig. Els primers corredors passaven volant prop de la línia de meta, situada en l'avinguda de Nàquera, per encarar la primera volta de 5 quilòmetres de recorregut. I darrere d'ells, corredors i corredores de totes les edats iniciaven amb ganes estos primers metres pels carrers de Massamagrell. Només eixir a les afores de la localitat, el grup dels més ràpids ja s'havia desmarcat de la resta de participants. Entre els integrants de la selecció, els guanyadors de les últimes 2 edicions del circuit, Hassan Aushar, del Càrnica Serrano, i Wissitan, de Massamagrell, marcaven el ritme de la carrera. Junt a ells, l'olímpic Xema Martínez, acompanyats per Mohamed Mohatan i Suso de la Fuente, de Massamagrell, junt a Andrés Micó. Darrere dels primers, un segon grup de 4 corredors es seguia de prop, Ichame Taismi i Andrés Navío, de Massamagrell, i Luis Félix Martínez i Octavio Sánchez, del Càrnica Serrano, s'associaven en este grup perseguidor. Pel que fa a les dones, Fàtima Ayachi, de Càrnica Serrano, i Isabel Checa, del Club Platges de Castelló, lluitaven juntes de moment per la primera plaça, mentre que Davinia Albiñana, del Club Clínica Tecma d'Alzira, es situava a la tercera. Però darrere dels primers seguia la competició.
Els participants anaven agafant el seu ritme en estos primers quilòmetres i lluitaven colze a colze per avançar aquells corredors amb marques similars a les seues. Això sí, sense oblidar-se de la hidratació, perquè encara quedava molta carrera per davant. A l'altura del quilòmetre 5, coincidint amb la conclusió de la primera volta del recorregut, el veterà Suso de la Fuente tenia problemes per a seguir el ritme dels primers que volaven sobre l'asfalt de Massamagrell. En 15 minuts i 13 segons completaren Sitan, Auxar, Mojatán i Chema Martínez els 5 primers quilòmetres de la carrera. Com a novetat i enguany, per no perdre's detall, en este punt de la carrera un xicotet helicòpter amb comandament a distància va poder gravar les imatges més espectaculars dels 15K de Massamagrell. Esto es Massamagrell! L'èxit i la gran afluència dels 15K de Massamagrell són el resultat d'anys de treball per part de l'Ajuntament i del club organitzador, el Club Atletisme Massamagrell. Quan el Club d'Atletisme de Massamagrell es va fundar, que va ser en l'any 1999, agarrarem la volta a peu que entonces la organitzava l'Ajuntament de Massamagrell. Entonces nos parecía que una distancia de 8 kilómetros no era una distancia apropiada. Entonces pensàrem de fer una distància de 15 quilòmetres. El primer any varen tindre vora 500 corredors i any tras any hem anat treballant bé i augmentant la participació poquet a poquet, hasta arribar hasta on estem ara, a 5.000 corredors. Apostarem per aquesta distància i la veritat és que el temps ens ha donat la raó, perquè ha sigut una distància que ara mateixa està molt involucrada a nivell nacional. Al llarg dels últims anys, la prova de Massamagrell s'ha convertit en tot un referent en el món de les carreres populars i una data clau en el calendari per a milers de corredors populars. La gent esta carrera la té molt consolidada, li agrada, la té marcada en el calendari i de fet està entre les 10 primeres millors de tota Espanya. I de la mateixa manera que ha crescut any a any la prova, també ho ha fet la xifra de dones que participen en la carrera, fins a arribar enguany a més de 600 corredores. Hi ha moltes dones, cada vegada més, i anirem a més, segur. Jo l'any que ve, segur que també la correc. Mentre uns encara estaven en la primera volta de la prova, els primers classificats havien consumit ja més de la meitat del recorregut. Al quilòmetre 8, Mohamed Mojatán es despenjava del grup capdavanter, que es quedava en només 3 unitats. El moment el van poder veure els que encara no havien arribat al quilòmetre 5, i és que una de les peculiaritats dels 15K de Massamagrell és el fet que en 4 punts del traçat els corredors es creuen de manera que els últims també es senten protagonistes, competint al costat d'atletes destacats i de renom. A mesura que anava avançant la prova, les pujades del recorregut es notaven en les cames, per a uns més que per a altres. Per exemple, els 3 primers. El madrileny Chema Martínez es situava davant de moment junt a Auxar i Sitan, que no afluixen el ritme. En dones, Isabel Checa s'havia distanciat notablement de Fátima Ayachi, que passava per problemes físics i que necessitava de l'ajuda d'un company del seu equip per a mantenir el segon lloc. A pocs segons de la marroquina venia per darrere Davinia Albiñana, que conservava la tercera posició. I una vegada completats els més de 2 quilòmetres del polígon industrial, el quilòmetre 12 tornava a ser un lloc de retrobada entre aquells que ja s'encaraven cap a la meta i aquells que encara anaven pel quilòmetre 9 de carrera.
amb un temps de 45 minuts i 26 segons, a una mitja de 3,02 el quilòmetre, visitant del Club Atletisme Massamagrell i campió de la passada edició del circuit, era el primer en arribar a la línia de meta. 6 segons després ho feia Hassan Aushar, de Càrnica Serrano, i en tercera posició entrava Chema Martínez, que completava el pòdium amb un temps de 45 minuts i 53 segons. Siento mucho más fuerte que antes, aunque tenía lesión en el inicio de la temporada, pero he llevado casi 4 meses, al final ya he conseguido descansar. Y la verdad, hoy la primera vez que compito aquí, estoy contento porque conseguía ganar. Estoy contento y felicito a mis amigos Zidane y a Chema también, porque llevamos casi toda la carrera juntos hasta el kilómetro 10 y ahí empiezan los cambios. Ya, bueno, al final quedó el segundo bien. Cada vez que vengo aquí, bueno, siempre es un nuevo reto porque siempre, bueno, pues hay buenos atletas, cada vez la carrera es más grande y cada vez pues hay más dificultad por conseguir subir a lo más alto, ¿no? Pero bueno, me quedo contento porque lo he dado todo, o sea que me he quedado vacío y así que bueno, subo al podio en tercero y habrá que venir otro año a ver si soy capaz de superarlo. En categoria femenina no hi hagué sorpreses i Isabel Checa del Platges de Castelló va ser la primera dona en completar la prova amb un temps de 52 minuts i 11 segons. Més de 2 minuts després entrava Fàtima Ayachi, primera en la classificació del circuit i que havia aconseguit arribar a meta gràcies a l'ajuda dels seus companys d'equip, mentre que el tercer lloc va ser per a l'alzirenya Davini Albiñana de l'equip de la Clínica Tecma. Ha hecho un poquito de calor y aire, sobre todo lo notaba en las zonas donde me quedaba sola, pero bueno, estoy contenta, he ganado, me ha salido un buen entrenamiento y què més puedo pedir. Hem pogut col·laborar amb la companyera que anava segona, ha tingut una xicoteta crisi, hem decidit ajudar-la i ha pogut aconseguir el pòdium al final. Per a un servidor, el 15K de Massamagrell va suposar un nou repte, com ho va ser també per als 4.550 que aconseguiren creuar la línia de meta. D'ells, uns 2.000 aconseguiren fer-ho abans de complir-se l'hora i quart de carrera, el que demostra el gran nivell de preparació dels participants. Molt bé, la veritat és que han batut el rècord, més de 5.000 inscrits en la carrera en estos 15 quilòmetres de Villa de Massamagrell en la seva 12 edició i la veritat és que estem molt contents, s'ha volcat la gent en el carrer, ha vingut moltíssima gent de tota la província, de tota Espanya pràcticament, inclús alguns internacionals i estem molt contents de que siga un èxit de participació. Una vegada acabada la competició calia ara recuperar forces. L'avituallament final va ser una recompensa molt merescuda per l'esforç realitzat. Moments de recuperació per comentar també els millors moments de la prova. Que se ponga serio, bebé. Inmejorable, ¿no? 5.000 personas aquí en Massamagrell y el ambiente que hay de gente animándonos, pues impresionante. Esta carrera, como podéis ver, habían unos 5.000 inscritos y la verdad es que la multitud de gente y el ambiente ha sido una pasada, muy bonito. Y entramos de la carrera, la verdad es que teníamos espectadores, los mismos corredores, y la verdad es que ha sido impresionante. He hecho una buena puntuación para el circuito y nada, a seguir ahí compitiendo. Bien, bien, un poquito dura, pero sí, se podía correr, o sea, si estás fuerte puedes correr. Una carrera molt dura, en moltes pujades, pero bueno, es una al·licient correr en estos atletes tan bons. Contenta, mucha gente, pero ha estado bien. El recorrido es bonito, hay mucho ambiente, es un poquito duro, pero la verdad que hay mucho ambiente y la gente te lleva sola. Amb els resultats de Massamagrell, la classificació general del circuit queda de la següent manera. Hola, soy Juan Antonio, soy de Massamagrell, soy invidente y una de mis aficiones es correr a pie. Mi vida deportiva empezó en el año 93, practicaba judo, que tenía que coger fondo para aguantar los combates y empecé en las carreras populares. Una fue detrás de otra detrás de otra, hasta que me enganchó. Mi entrenamiento diario, cuando puedo y digamos mi vida laboral me lo permite, tengo guías oficiales, que es los que me acompañan en las carreras, y si no, miembros del club de Massamagrell, los cuales me ayudan, me vienen a buscar a casa, ya que soy deficiente visual o ciego, necesito la colaboración de las personas.
Si no fuera por eso no podía hacer deporte. Juan es un buen compañero, se vuelca con la gente. Cuando tenía sus pequeños rasgos de visión que podía vernos, nos echaba en la mano a nosotros, nos acompañaba a sus ritmos y sus ritmos complicados de seguir. Lo que más me gusta de las carreras populares es el compañerismo que hay en ellas y sentirme uno más dentro de la sociedad. Un any més, Juan Antonio no es va voler perdre la cita més esperada, el 15K de Massamagrell. Ese día corre a casa. Bien, hemos terminado, el objetivo era terminar la carrera. Lucharemos para el año que viene bajar de 1 hora 20. A ver si podemos. Con la ayuda de Ricardo y los miembros del club lo conseguiré. El circuit de carreres populars continuarà el pròxim 1 de juny a partir de les 21 hores amb la segona edició dels 10K nocturns de la platja de Gandia. Per la seva banda, Massamagrell s'acomiada del circuit fins a l'any que ve i ho fa amb xifres de rècord, com ho està sent de moment l'edició número 16 del circuit de carreres populars de la Diputació, un verdader fenomen de masses. Este año estamos todos muy sorprendidos, sí que hemos hecho una apuesta importante por intentar incrementar el número de participantes. Evidentemente ahora la cifra es solo orientativa, tenemos más de 2.000, pero no nos olvidemos que hay que participar como mínimo en 8. Pero bueno, creo que este año vamos a subir la media con diferencias. Així, l'únic objectiu és passar-ho bé i participar tots junts, corredors, veïns i visitants d'este circuit que recorre els pobles de la província de València, convertit en una ona de festa i que té l'esport com a gran protagonista.